amigues i amics i totes aquelles persones que ens esteu veient en aquest vídeo que s'emet per les xarxes. Una abraçada ben forta en nom de l'associació Sant Lluc per l'Art de Mataró. Permeteu-me unes paraules per acompanyar les imatges i al mateix temps per agrair a tots els participants de la col·lectiva de tardor Sant Lluc 2020, seleccionats o no, el fet que hagin treballat amb tant d'entusiasme i qualitat per fer realitat aquesta nova edició que ve a inaugurar, oficialment, la temporada d'exposicions d'arts plàstiques a la nostra ciutat, tot i restar emmarcada per les dificultats de la pandèmia. Hi ha hagut una nodrida participació i per motius de les limitacions de l'espai expositiu, tot i ser ampli, ens veiem, com cada any, obligats a fer una selecció que en la present edició ha pogut encabir les obres de 86 artistes. Malauradament, hi ha qui no podrà participar més en les nostres activitats i per aquests artistes hem reservat un espai en memòria seva. Es tracta de Lluís Jovinyà, Josep Serra i Rimbles i de Josep Maria Gomis, escultor. D'aquest darrer, exposem un petit recull d'obres seves en l'espai d'artista convidat i un detall d'una obra seva ens ha servit d'icona de la present col·lectiva. A tots tres, el nostre profund reconeixement. Vull donar les gràcies igualment a la Fundació Iluro, que com sempre ens fa costat i posa a la nostra disposició les seves magnífiques instal·lacions i l'ajut inestimable de tot el seu personal. I a tot el públic, gràcies també per seguir-nos. I ja posats a dir, us podria animar a visitar presencialment aquesta mostra que amb tanta il·lusió hem preparat per a totes i tots, a honor i glòria de tots els artistes i el nostre Sant Patró. Per tant, acabo exclamant com sempre, visca la Sant Lluc!